L'art es pot portar dibuixat a la moto, tatuat al cos o estampat en una samarreta, tot i que el més normal és que es trobi pintat en un quadre que, amb sort, estarà penjat en una galeria. El grafiti, la il·lustració i el tatuatge són disciplines artístiques que estan influenciant de manera notable el nou art, no només l'art del carrer, sinó també el que està present als museus i galeries de mig món. L'artista francesa, però afincada a Barcelona, Miss Van, ha estat l'encarregada de fer una tria de 15 artistes internacionals, amics seus i col·laboradors, que l'han acompanyat durant aquests últims anys. L'exposició, que porta per títol Bestial, inclou obres d'artistes de diferents nacionalitats, com ara Jeremy Fish, Aiko, Mike Giant o Cat Grey, la majoria d'ells molt influenciats pels personatges del manga japonès. Però entre totes aquestes obres, Miss Van en presenta de noves. Tot i que aquesta artista va començar pintant les parets del carrer, la seva obra s'exposa ara a galeries de Los Angeles, París o Nova York. Els seus dibuixos s'allunyen de l'estètica típica grafitera, agafant com a model de referència el món del tatuatge, el còmic i el grafisme dels anys 50, però també de l'estètica pop, amb un toc naïf dels dibuixos animats. Després de veure aquesta exposició, us pot quedar més clar què és el que estan fent els joves artistes d'arreu del món. I potser en podeu treure alguna idea que us pot ajudar a decorar el mitjà de transport, a dissenyar un nou tatuatge per l'uniquet estiu o a estampar una samarreta llisa que demana crits un dibuix.